Els municipis de més de 500 habitants amb un índex socioeconòmic territorial més elevat el 2020, és a dir, els més rics, són Matadepera, Castellolí i Sant Cugat del Vallès. Així doncs, l'Anoia s'infiltra en aquestes dades publicades per l'Institut Nacional d'Estadística. L'índex concentra en un sol valor informació amb indicadors sobre la situació laboral, el nivell d'educació, la immigració i la renda de la població. La població ocupada, que és del 64% a Catalunya, té els seus nivells més alts a Vila-sana amb un 81% i també a Castellolí amb un 80%, i els més baixos són a Talarn amb un 30%. Els municipis amb més estrangers de països amb renda baixa o mitjana són Guissona i La Portella, mentre que els que en tenen menys són Castellolí amb un 0,6% i Maspujols amb un 1%, amb una mitjana catalana que ronda el 13%. Pel que fa a zones, els que tenen el millor nivell socioeconòmic són 12 municipis de la zona metropolitana, 10 de la Catalunya central i 6 de l'Alt Pirineu i Aran. En canvi, els municipis amb nivell socioeconòmic més baix són 16 a Ponent i 9 a les comarques gironines. L'IDESCAT informa que hi ha 37 municipis amb un índex socioeconòmic territorial alt, que supera en més de 20 punts la mitjana catalana, i 31 municipis amb un nivell baix, 20 punts per sota de la mitjana. Els que tenen nivells més baixos són Barbens, Salt i Seròs.